Marta Rovira és secretària general d'Esquerra Republicana i és a Ginebra des de març del 2018. Marta Rovira, moltes gràcies per acompanyar-nos a l'Ara. Un plaer, moltes gràcies a vosaltres. Hi ha canvis aquests últims dies i Esquerra defensa que amb la reforma del Codi Penal han de decaure les causes de l'1 d'octubre. Els exiliats haurien de poder tornar ja? Bé, d'entrada el que nosaltres hem batallat des del primer moment és l'amnistia. I no perdem de vista que aquest és l'objectiu antirepressiu que hauria de poder donar com a resultat tots aquests efectes que ara comentàveu. I és el més just, seria el resultat més just. És que tenim la llei d'amnistia encallada a la mesa del Congrés dels Diputats, ens hem de moure i hem d'avançar. I hem d'avançar amb múltiples opcions que vagin generant de mica en mica efectes, no?, que de facto ens vagin apropant cap a aquella idea de justícia que és la que hauríem d'aconseguir. I avui tenim sobre la taula la reforma d'aquest Codi Penal. Jo sempre dic que hi ha dos moments. Un és el moment en el que actua el legislatiu, ara és el Congrés dels Diputats, serà el Senat, que ha de fer tota la tramitació, que s'haurà de debatre. Hi ha hagut i està havent aquests dies el debat en comissió, les esmenes, i després un segon moment, que serà com l'aplica el servei judicial, el poder judicial espanyol. I abans que puguem afirmar realment quins són els efectes que produeix, jo crec que hem de passar per aquests dos moments, no? I sempre ho hem dit, al final, per què nosaltres ens posem en una reforma del Codi Penal? Per evitar l'arbitrarietat, no?, que ens hem trobat quan s'aplicava el Codi Penal amb clara voluntat política. Doncs hem d'esperar aquests dos moments, crec, abans de treure'n conclusions. Però això es fa, evidentment, per protegir drets fonamentals, drets humans, eh? La llibertat d'expressió, el dret de representació política, la manifestació pacífica, tot allò que nosaltres, diguéssim, sent oposició política a un statu quo, a un estat, vam exercir i està fet amb aquesta bona fe. Si la decisió és per reduir aquesta arbitrarietat, vostè sap, ho coneix molt bé el món del dret, en el seu cas concret, com s'hauria d'interpretar aquest canvi del Codi Penal? És que no, fins que no, la cosa no estigui aprovada i no hi hagi algun antecedent, els meus advocats em diuen que passarà temps. O sigui, la voluntat d'aquesta modificació del Codi Penal no és que la Marta Rovira pugui tornar. No és aquesta ni l'objectiu ni la voluntat. En el meu cas, a més, jo estic imputada per un delicte de rebel·lió. El que nosaltres estem fent, promovent tota aquesta sèrie d'agenda antirepressiva que en diem, és intentar disminuir la capacitat d'aplicar la repressió política que ha tingut l'Estat després de l'octubre del 2017. Sí? Perquè el que ha fet és utilitzar molts instruments al seu abast de forma arbitrària, amb un clar ús polític, per intentar aturar-nos com a moviment democràtic, pacífic, com a opcions polítiques, fins i tot, perquè això ha tingut una afectació a les nostres organitzacions polítiques i a les nostres organitzacions socials. Però la reforma que avui tenim sobre la taula fins i tot va molt més enllà d'això, perquè després de la sentència de l'1 d'octubre del Tribunal Suprem, el que a nosaltres ens preocupa és l'antecedent jurídic que queda sobre la taula, perquè el delicte de sedició amb la sentència de l'1 d'octubre avui permetria condemnar, avui, sense la modificació del Codi Penal aprovada, permetria condemnar a qualsevol manifestant, a qualsevol persona que suposés el normal funcionament de l'Estat, a sindicalistes, i, per tant, permetria perseguir aquest dret humà fonamental, que és el de la manifestació pacífica. Per tant, la nostra voluntat és protegir aquests drets, que són clarament humans i fonamentals. Després veurem com es pot aplicar els casos que tenim oberts, com s'aplica la repressió política des de l'1 d'octubre fins a dia d'avui. Ja ho anirem veient. Però la nostra voluntat és disminuir aquesta capacitat d'aplicar la repressió per part de l'Estat espanyol i promoure aquests drets que són drets humans, en definitiva. Vostè, com diu, va ser imputada per un delicte de rebel·lió i Meritxell Serret també estava processada per malversació, però en base a la sentència del Tribunal Suprem, el jutge va arxivar la malversació i només se la jutjarà per desobediència. Com que ningú va ser condemnat per rebel·lió, la hipòtesi plausible és que a vostè no se la jutgi per rebel·lió i ara tampoc per sedició. Sí, però ja tornem a fer el cas i a fer unes especulacions que són molt difícils de garantir. Perquè la Meritxell Serret, per exemple, no tenia auto de processament, no tenia la interlocutòria de processament. No estava processada per cap delicte, perquè ella mai va anar a declarar al Tribunal Suprem. I aquí hi ha una gran diferència entre el cas de la Meritxell Serret i el meu, que jo vaig anar a declarar davant del Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem, després de la meva declaració de deixar-me en llibertat provisional i després de voler-me canviar les mesures cautelars personals que se m'aplicaven, que només podia ser entrar a la presó,
aquell mes de març del 2018, va dictar l'auto de processament. Jo tinc interlocutòria de processament dictada i recorreguda. Vaig recórrer-la fins a la sacietat. I, per tant, és ferma. Jo estic imputada per un delicte de rebel·lió, per una interlocutòria de processament ferma. No puc discutir. A mi se m'ha d'obrir el judici oral amb aquesta interlocutòria. I aquesta és una gran diferència entre dos casos. La Meritxell Serret, que no va comparèixer al Tribunal Suprem i, per tant, el seu cas començava des de l'inici, i el meu cas, en què jo tinc una interlocutòria, estic processada de forma definitiva. Per tant, tot això jo ho deixo a mans dels advocats. I no sé com es canvia la meva situació, però no és la meva voluntat en aquests moments, ni és la voluntat d'Esquerra Republicana. Nosaltres som aquí, i ho hem explicat molt bé, per prioritzar una agenda antirepressiva que significa fer enrere la capacitat de l'Estat d'aplicar una repressió política, un instrument per fer política utilitzant, i ho hem vist, amb informes prospectius dels cossos policials, amb una fiscalia imputant desproporcionadament aquest tipus de delictes, causes obertes des de fa més de 4 anys i mig, causes sota secret de sumari que anem coneixent a través dels mitjans de comunicació o a través de detencions, diguéssim, de caràcter preventiu. Tot això s'ha d'acabar. Tot això no és un estat de dret i democràtic, i nosaltres tenim tot el dret del món a defensar la nostra proposta política, el nostre projecte polític, i tenim tot el dret del món a defensar-ho democràticament amb els drets fonamentals, drets que són humans, que són el dret a la representació política, la llibertat d'expressió, a la manifestació política, el dret a reunió. Tot això se'ns ha vulnerat. I, per tant, nosaltres el que posem o hem de posar en valor és de generar aquelles condicions que ens garanteixin que podem defensar democràticament la nostra causa. I és això el que estem fent. I quan defensem les condicions democràtiques per poder defensar el nostre projecte polític, som independentistes, volem la República Catalana, volem que es voti en un referèndum, quan defensem tot això, a més, som conscients que ho fem a favor de tantíssima altra gent que defensa altres drets, drets laborals, drets socials, sí? I, per tant, tot això que estem nosaltres promovent ha de beneficiar, en definitiva, a poder gestionar el canvi dins l'Estat espanyol, un Estat espanyol immobilista, que quan hi ha oposició política, que quan algú empeny perquè les coses canvin, reacciona demofòbicament, no? I reacciona, diguéssim, condemnant drets. Aleshores, estem intentant que tot això es desfaci. I ho fem nosaltres amb una voluntat molt clara, per guanyar igualtat de condicions en una taula de negociació a la que no hi volem aparèixer represaliats ni sota l'amenaça de la repressió política, a la que hi volem seure en igualtat de condicions per poder negociar l'agenda política amb el govern espanyol, que és la d'un referèndum. Ara parlarem de la taula de negociació, però deixi'm acabar de concretar alguna cosa sobre aquestes negociacions de les últimes setmanes. Al contrari que vostès, el PSOE defensa que el nou redactat sí que manté la penalització del referèndum. Què n'opina? Evidentment, el govern espanyol pot donar la seva opinió i si la seva opinió continua sent la de criminalitzar el moviment independentista i el projecte de la República Catalana i a les organitzacions polítiques i socials que defensen democràticament aquesta causa, nosaltres haurem d'intensificar la negociació perquè això no sigui un crim. Perquè ni convocar un referèndum pot ser un crim, ni defensar una causa absolutament legítima i democràtica i política pot ser un crim. Per tant, significa que ens haurem d'arremangar més i garantir que estem generant les condicions polítiques per defensar una causa política que s'ha de poder defensar en un estat democràtic i de dret. I ho continuarem fent. M'agradaria que Oriol Junqueras es pogués presentar a les properes eleccions catalanes o espanyoles? M'agradaria que qualsevol persona que avui creu que el futur d'aquest país, que és Catalunya, passa per la independència, perquè no hi ha una altra opció política viable sobre la taula, perquè en cap moment cap govern espanyol ha respectat o ha posat una proposta política alternativa sobre la taula i, per tant, veu com a última possibilitat, com a opció, la independència de Catalunya, pugui defensar-ho amb totes les seves garanties. Es digui Oriol Junqueras o es digui com es digui, perquè al final la repressió política no només afecta els lideratges, provoca allò que se'n diu un chilling effect, un efecte clarament dissuasori, amenaçador del col·lectiu. I, per tant, per això estem treballant, perquè qualsevol persona es pugui presentar, es pugui defensar una causa política que en un altre país podria ser defensada a les urnes i podria ser negociada i haguéssim pogut votar en un referèndum i, sí,
Doncs hem de poder generar aquestes condicions. I és el que estem fent des d'Esquerra Republicana. Vostès van acceptar i defensar un redactat de desordres públics que després van voler esmenar. Finalment es manté el concepte d'intimidació i les penes previstes inicialment. Hi ha risc d'haver penalitzat més el dret a protesta i accions com les del tsunami? Bé, nosaltres no vam presentar un delicte de desordres públics. El va presentar el govern espanyol, és a dir, el PSOE i Podemos, amb els seus grups parlamentaris al Congrés. Sí? Quan estàvem negociant, i aleshores el que vam fer nosaltres amb les esmenes és mantenir el dret a continuar aquesta negociació quan pensàvem que aquest delicte de desordres públics encara podia ser millorat. A dia d'avui, no? ja hem acabat, ja pràcticament estem al final d'aquesta negociació. Hem transaccionat algunes d'aquestes esmenes i hem aconseguit encara redactar millor, tipificar millor aquest delicte de desordres públics perquè realment només pugui ser aplicat en casos de manifestació pacífica on hi ha incidències de desordres greus amb moltíssima gravetat. No? Avui, precisament, es coneixia que aquelles ocupacions pacífiques que nosaltres ens preocupàvem i que vam esmenar al Congrés dels Diputats i acabi portant i acabi afegint que només serà delicte quan es provoquin, no, uns desordres que alterin greument les instal·lacions, el normal funcionament. Per tant, la nostra feina sempre ha sigut d'intentar filar molt prim, de millorar el redactat i la tipificació del delicte, perquè en cap cas nosaltres contribuirem mai a criminalitzar el que entenem que són drets fonamentals que s'haurien de poder exercir en absolutes condicions. S'esperava que Sánchez s'avingués a finalment a suprimir la sedició i reformar la malversació? Miri, nosaltres estàvem en el marc de la negociació i vèiem que era possible. Però en canvi vèiem una diferència molt gran amb l'opinió pública que es anava generant. Perquè l'opinió pública de fa un... Si ara ens anem a mirar l'opinió publicada o pública de fa un mes, sí, el debat no era si es derogava o no es derogava el delicte de sedició. El debat estava instal·lat en que Esquerra Republicana només treballava per rebaixar les penes del delicte de sedició. Quan nosaltres havíem mantingut des de l'inici que tal com s'havia utilitzat el delicte de sedició a la sentència de l'1 d'octubre, insisteixo, aquest delicte havia de ser derogat, perquè obria la possibilitat d'aplicar un delicte gravíssim amb unes penes desproporcionades a qualsevol manifestant, sindicalista, persona que volgués canviar la realitat, que practiqués de la desobediència civil, i per tant això no ho podíem permetre. A part de ser un delicte polític, un delicte de caràcter decimonònic, que s'havia d'eliminar del Codi Penal. Nosaltres vam generar les condicions i la posició de força com a organització política per aconseguir la derogació de la sedició. I, finalment, és el que estem a les portes de veure que s'aprovi. No? L'aliança estratègica amb el PSOE s'hauria de mantenir la propera legislatura espanyola? Depèn. No hi ha cap aliança estratègica, diguem-ne, que existeixi perquè sí. Aleshores, jo crec que caldrà fer una avaluació d'on haurem arribat a final d'aquesta legislatura. Encara no s'ha acabat, encara queden uns quants mesos, gairebé un any, diguéssim, per continuar en el marc d'aquesta legislatura. N'hem après molt, moltíssim, hem après moltes coses d'aquest procés de negociació i crec que estem començant a estar preparats, diguéssim, per encarar una segona fase d'aquest procés de negociació que volem que sigui política. És a dir, fins ara, i torno a repetir una idea que deia abans, fins ara hem treballat l'agenda antirepressiva perquè enteníem que estàvem en una desigualtat de condicions en un marc negociador on hi ha dues parts que han de tenir les mateixes condicions per negociar. I enteníem que la repressió política i l'amenaça de la repressió política ser aplicada a una de les dues parts no ens permetia gaudir de les mateixes condicions, dels mateixos recursos, dels mateixos lideratges, no? A l'hora de poder negociar, de fer aquesta confrontació democràtica en el marc d'una taula de negociació. Ara hem d'entrar en una segona fase d'aquesta negociació, que ha de ser la fase de l'agenda política, on nosaltres hem de poder anar a explicar al govern espanyol que hi ha una majoria de ciutadans a Catalunya, un 80% a les enquestes des de fa moltíssims anys, que vol votar, que vol un referèndum, que diu que el referèndum és la millor manera de resoldre la situació del conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. I aquesta agenda política, la del referèndum, l'hem de poder començar a parlar, a negociar amb el govern espanyol. I aquesta agenda política de que inclou el referèndum està inclosa en aquesta mateixa legislatura? Dependrà del que puguem fer aquest últim any que queda. Dependrà. Per nosaltres no hi hauria d'haver cap factor, cap element
que no permetés ja abordar, de començar a abordar aquest debat a la taula de negociació. Només hi ha, i crec que a nivell de Catalunya, diguéssim, el president Aragonès també va interpel·lar, no?, a un debat social perquè tan aviat com sigui possible puguem posar sobre la taula del govern espanyol aquest possible acord de claredat, que ha de poder fixar les condicions en què s'ha de poder votar a Catalunya en un referèndum. Per tant, això sí, creiem que és importantíssim que aquí siguem capaços d'articular aquest 80% a favor del referèndum, perquè això ens dona moltíssima força. És a dir, el govern espanyol no podrà girar l'esquena a un 80% articulat que ha fixat les millors condicions per poder votar un referèndum. No podrà girar l'esquena aquest gran consens de país. Per tant, entrem en aquesta fase d'articular aquestes condicions, les de consensuar aquestes condicions per un referèndum i immediatament obrir l'agenda política a la taula de negociació. Un acord de claredat que no té el suport o que no veu bé el govern espanyol, però que tampoc veu bé Junts per Catalunya. Sí, però és que el govern espanyol no veia bé els indults, diguéssim, sí? I si fem hemeroteca i busquem el que el govern espanyol va dir respecte als indults, que és que mai serien donats, diguéssim, i el seu relat de criminalització que acompanyava, no, els indults, doncs tampoc els veia bé i va dir que tampoc els faria mai, diguem-ne, i els indults, encara que parcials i amb tot el que signifiquen, que inhabilitacions polítiques, etc., hi són. El govern espanyol també va dir que no derogaria mai la sedició, que això era impensable i que era inacceptable. I estem a les portes de derogar el delicte de sedició. Aleshores, jo no entenc aquesta negació constant, de vegades, que ens fem de la força i de la posició política que nosaltres tenim. I crec que hauríem d'articular el relat polític a la inversa. Al final, hi ha un 80% de ciutadania a Catalunya que està demanant un referèndum des de fa una dècada, que és votar, com han fet Escòcia, com ha fet el Quebec, com han fet tants d'altres, per poder decidir el nostre futur polític, votar sobre la independència de Catalunya. I no entenc que perquè, vull dir, el govern espanyol digui que no, hem de deixar, evidentment, d'aprovar-ho en aquesta fase de negociació. Perquè per arribar a la independència sabem que hem de passar per una fase de negociació. Quan hi ha un govern espanyol, el més progressista que hi pot haver segurament a l'estat espanyol, que diu que està d'acord en negociar i en fer les coses diferents de com ho va fer el govern del PP. Aleshores, l'ideal seria, coordinem-nos, guanyem entre tots aquesta posició de força, representem, visibilitzem el 80% a favor del referèndum i asseiem aquest 80% del referèndum a la taula de negociació del conflicte polític. Quina és la proposta d'Esquerra Republicana per aquest coordinem-nos amb els seus socis de JxCat que acaba de sortir del govern? A nosaltres ens sembla que la millor manera de reconstruir la fortalesa al moviment independentista és fer-ho des de la transversalitat, la diversitat, la suma, i fer-ho des del consens, diguéssim, que ens fa més forts. I el consens que ens fa més forts avui a la societat és apostar per un referèndum en aquest procés en el que estem, en aquesta taula de negociació. Per tant, la nostra proposta és aquesta, és tornem a defensar el referèndum i fem-ho articulant aquesta diversitat que tenim a la nostra societat per realment fer aquesta confrontació democràtica a la taula de negociació plegats d'una forma coordinada, amb un consens extraordinari. Perquè, miri, venim de derogar el delicte de sedició i d'aconseguir segurament moltes altres coses, però ho hem fet de forma descoordinada i ho hem fet com a Esquerra Republicana i moltes vegades amb uns posicionaments molt tàctics, no només d'actors polítics, sinó d'actors socials a la nostra societat. Alguna vegada, i aquestes darreres setmanes, amb una demagògia a l'hora d'explicar determinades qüestions del Codi Penal que ens afecten i amb un relat en negatiu de com ens ha de ser aplicat el nou Codi Penal, que jo crec que és exactament el que necessitem, és exactament a la inversa del que està passant. Està és articular... Estic parlant de que enmig d'una negociació com la que teníem oberta, les mobilitzacions socials que hi han hagut, i parlo en plural, no han ajudat a tenir més posició de força en aquesta negociació. I, per tant, jo el que faig és demanar, apel·lar sobretot a coordinar-nos en aquells àmbits, en aquells grans consensos de la nostra societat que ens donen posició de força per fer valer aquesta posició de força davant d'un govern espanyol que, de moment, segueix assegut, perquè l'hem fet asseure, en una taula de negociació del conflicte polític. I si fins avui hem aconseguit coses que semblaven impensables, no entenc per què no ens hauríem de coordinar per allò que ens fa molt més forts com a societat,
És a dir, per aquelles propostes més democràtiques que ens fan molt més forts precisament per intentar aconseguir-ho en aquesta taula de negociació. No entenc per què no. El que han pactat segur que d'alguna manera també incidirà sobre la situació personal del president Puigdemont. Parlen vostès? Si dic que parlo i que parlem molt, no serà del tot cert. Si dic que parlem i que parlem poc, segurament m'estaré fent una trampa al final. Deixem que expressi un desig en aquesta pregunta. A mi m'agradaria recuperar la interlocució amb el president Puigdemont, la interlocució que havíem tingut segurament fins al març del 2018. I aquesta interlocució que havíem tingut, aquests espais de debat, aquests espais on podíem discutir i debatre què havíem de fer, com ho havíem de fer, què estava passant, de compartir l'anàlisi polític, de prendre decisions, resulta que no el podem tenir des del març del 2018, perquè jo no el puc anar a veure a Waterloo, perquè hem perdut el contacte personal, perquè no és possible, perquè quan ell podia viatjar... en fi, aleshores, quin és el factor principal que impedeix que dues persones que creuen que el futur del seu país passa per fer un referèndum o per fer la independència de Catalunya no puguin parlar? No és pas la nostra voluntat, és la repressió política. La repressió política des del 2017 que se'ns aplica genera doncs, es vagin dificultant els nostres espais de confiança. Aleshores, abans em preguntava, i per què? Doncs miri, la repressió política ens fa nosa, ens fa moltíssima nosa, ens treu força. I és per això que Esquerra Republicana ha fet servir la seva força per intentar disminuir aquesta pressió i aquesta amenaça, per poder recuperar espais de confiança, per poder debatre, per poder fer anàlisi, per poder acordar, per poder consensuar i per poder avançar. No? A partir d'aquí, el meu desig és que ben aviat puguem seure en una taula presencialment i puguem dedicar-nos hores a debatre i a parlar quin ha de ser el futur del moviment independentista i del nostre país, amb el president Puigdemont i amb tantíssima altra gent a la qual jo no hi tinc accés. És un accés molt costós el que he de fer des de l'exili, no? Per intentar exercir els meus drets polítics també. Per tant, m'agradaria parlar-hi molt més. I el primer obstacle que fa que no pugui parlar molt més amb el president Puigdemont i que jo crec que és l'origen de molts mals entesos es diu repressió política, que és allò al qual hauríem de poder posar fi. Però hem de ser sincers i hem d'admetre que vostès tampoc comparteixen l'estratègia. Clar, però és que un dels principals motius de no compartir l'estratègia és de no haver pogut invertir hores i hores i hores en debatre què és el que pensem i segurament en desfer molts rumors interessats que generen divisions internes, moltíssims, i segurament en intentar confegir un escenari, una anàlisi compartit del que va passar l'octubre del 2017, no? Hi ha moltes coses obertes que necessitem tancar i per poder tancar-les hem de poder parlar. I parlar, no em dirà que és diferent parlar presencialment o parlar des d'una pantalla, o no, necessitem parlar, necessitem trobar-nos, necessitem... I això, a dia d'avui, després de gairebé 5 anys, encara no ho podem fer. Jo crec que això és la raó de molta divisió interna que avui tenim en el moviment independentista, de molt debat intern pendent de resoldre, que no ens podem asseure, que no podem parlar tranquil·lament, que no podem debatre, que no podem acordar, que no podem consensuar. Des de Barcelona es pot viatjar perfectament a Waterloo, no? Sí, clar que es pot viatjar a Waterloo, sí, sí. No, vull dir que vostè diu és que no hem pogut parlar suficient. Probablement vostè no, perquè estava a Ginebra, però hi ha altres membres del seu partit que sí que podien traslladar-se a Ginebra, a Waterloo, i mantenir aquestes converses. Estem parlant de l'any 18. Sí, home, però no em dirà que no és necessari que les direccions dels partits s'asseguin en una taula a poder debatre i parlar. O sigui, per què jo he d'acceptar com a secretària general d'Esquerra Republicana parlar a través de persones interposades? I com vostè sap, al final les relacions personals tenen un grau i hi ha gent amb més complicitats i amb més afinitats i les relacions personals tenen un grau en totes les dimensions. Aleshores, home, no podem obviar que la repressió política no ens ha fet mal, perquè ens ha fet mal, ha impedit que tinguem aquells espais de confiança que havíem tingut fins al 2017, el consens estratègic i els nostres espais de confiança ja no havien sigut idíl·lics, és a dir, de vegades, no? Mirem el passat com si ja no eren idíl·lics. Ja havíem de consensuar moltes coses perquè ja teníem punts de vista molt diferents. I, de fet, això forma part de la riquesa, crec, del nostre moviment independentista, la pluralitat, la diversitat, el debat, però és una riquesa
Si després de debatre i de discutir, de presentar tots els diferents enfocaments i punts divergents, pots arribar a un acord perquè hi pots dedicar temps a arribar a aquest acord. I ara mateix no hi ha aquestes condicions perquè això passi. Vostès han precisat les condicions del referèndum i proposen que un referèndum ha de tenir una participació del 50% i una majoria reforçada del 55% del sí. Per què, si a la Comissió de Venècia, que van prendre de model per l'1 d'octubre, qüestiona l'ús de majories reforçades i els mínims de participació? Nosaltres, que ahir vam tancar la ponència política, la proposta de ponència política del Congrés, vam fer una primera proposta cap a aquest debat social que creiem que hauríem de tenir, no? I que ens interpel·lava el president Aragonès a través per poder presentar l'acord de claredat davant del govern espanyol per fixar les condicions d'aquest referèndum. I aleshores, en el marc d'aquesta ponència, vam estar agafant molts referents per definir les diferents condicions del referèndum. No? Un referent era Escòcia, per exemple, respecte a la Demos, el subjecte que ha de votar, no? Que ens agradava doncs, que s'hagués acordat que a partir de 16 anys es podia votar en una decisió tan important i que implicava tantes generacions de futur. Un altre referent era el Quebec i el Canadà, amb l'acord, no?, de claredat que van arribar allà, que és que l'efecte del referèndum provocava, obria una negociació de bona fe entre els dos governs, diguéssim, si guanyava el sí a la independència del Quebec. Un altre referent per nosaltres és l'1 d'octubre pel que fa a la pregunta, que és clara, és directa, els efectes se saben, els efectes de la pregunta se saben perfectament quins són. I llavors posàvem un altre referent respecte al llindar de participació i el vot favorable al sí, que era el referent de Montenegro, del referèndum de Montenegro. És veritat que aquí vam tenir diverses opcions i vam optar per el referèndum de Montenegro, que diu que el llindar de participació es fixa en un 50% i el vot favorable al sí a la independència de Montenegro en el 55%, perquè això forma part d'un acord, no només entre els diferents actors, sinó un acord multilateral en el que intervenen les institucions europees i, per tant, d'alguna manera, nosaltres entenem que aquest acord multilateral que serveix per fixar aquestes condicions al referèndum de Montenegro, ens és un referent, no? Per al procés d'acceptació, per al procés també de validació de les institucions europees. I, a més, el 55% del vot favorable del sí ens agrada perquè a nosaltres no ens fa por la democràcia ni ens fa por guanyar la independència en un referèndum. I, per tant, tot allò que impliqui molta més inclusivitat, molta més legitimitat en el resultat, crec que és favorable en el marc, en un context d'un estat espanyol que és un estat molt demofòbic, no? Ens ho ha demostrat els últims anys. A Madrid han pactat 3 pressupostos i el Codi Penal. Temen que aquests acords amb els socialistes els desgastin a vostès, Esquerra Republicana, electoralment? És que, com he dit abans, els acords no existeixen amb els socialistes perquè sí. És a dir, els acords són coherents a la mesura que impliquen un acord, que impliquen un resultat, que impliquen un moviment dels mateixos socialistes. Aleshores, en els acords dels pressupostos hem intentat que aquests pressupostos tinguin que reverteixin cap a Catalunya. Sempre ho diem, el Congrés espanyol es decideixen encara a dia d'avui moltíssim, es prenen moltes decisions que afecten a la vida de la ciutadania de Catalunya i Esquerra Republicana no deixarà de ser-hi, intentarà ser-hi cada vegada amb més força, perquè quanta més força tinguem, més capacitat tindrem de treballar per la ciutadania de Catalunya. I, per tant, això hem fet amb els pressupostos generals de l'Estat i crec que els darrers, amb aquesta inversió de 900 milions, parlen per si sol. I no és que arribem a un acord amb el PSOE, és que arribem a un acord per Catalunya, a una inversió per Catalunya respecte als pressupostos generals de l'Estat. I respecte al Codi Penal, ja ho he explicat abans, o sigui, som defensors de drets humans i hem de poder defensar nosaltres i qualsevol activista a l'Estat espanyol la seva causa amb condicions. I les condicions les hem de tenir, les bàsiques, les mínimes. I aquestes són els drets humans, la manifestació pacífica, la llibertat d'expressió, i som per garantir això. Vostè creu que el PSC acabarà votant els pressupostos del govern aragonès? Estan en negociacions, diguem-ne, i és això. Jo crec que el PSC, igual que Esquerra Republicana, no votarà uns pressupostos perquè sí. Per això hi ha les negociacions i espero que hi hagi el marc d'un bon acord. Crec que el context ens interpel·la a tots i a totes. Organitzacions polítiques, com les organitzacions socials, fa uns dies coneixíem, no?, que donaven suport al govern perquè tirés endavant aquests pressupostos, crec que el context fa que assumim la responsabilitat, perquè és un context difícil, amb crisis superposades. Sortim d'una crisi humanitària, sanitària, no?, de la pandèmia que té efectes socials i econòmics, entrem a una altra
amb la guerra d'Ucraïna i els efectes que produeix a la pujada dels preus, la inflació, els subministraments, etc., són moments de donar-nos les mans i d'intentar trobar solucions i de ser útils a la ciutadania. Nosaltres ens hi trobaran amb aquesta actitud i amb aquesta actitud ens agradaria trobar-nos, diguéssim, amb la resta d'actors per poder fer allò que hauria de ser, que és que la política sigui útil a la ciutadania. La majoria parlamentària, la majoria del partit que dona suport al govern, és de 33 diputats. Aquest és un govern dèbil? És el govern en aquests moments que és possible. Nosaltres no diem que és un govern de 33 diputats, nosaltres diem que és un govern que el vam obrir després de que Junts decidís sortir del govern, un govern que hem volgut que tingués referents de molts espais polítics, des de l'espai socialista fins a l'espai dels comuns, un govern que volem que representi aquest 80% de la ciutadania de Catalunya que està treballant colze a colze per aquestes lluites que són compartides, per aquests objectius socials que són clarament compartits, i l'actitud, crec, en aquests moments, és d'assumir responsabilitats. És a dir, no s'hi val desaparèixer quan el país més ens necessita. Cal ser-hi. I cal ser-hi assumint tots els costos. Quin cost tindrem d'intentar fer el que sigui possible per estar al costat de la gent? Quin cost tindrem? Si és que estem en política exactament per fer això, per assumir aquest risc, per estar-hi, per assumir la responsabilitat, per ajudar la gent, per tirar el país endavant. Aleshores, no podíem fer una altra cosa. Quan, a més a més, les desavinences en la coalició que teníem amb Junts eren per temes absolutament menors. Escolti'm, hi hem de fer el que estigui a les nostres mans per estar a l'alçada de la situació, fins que el context hagi millorat. I després ja en parlarem. Però a nosaltres ara ens toca assumir la responsabilitat i estar al costat de la gent i fer possible que la política sigui útil quan més se la necessita. I la política de Junts per Catalunya no és útil? Ho hauran de dir ells si creuen que és útil o no és útil. I ells hauran d'explicar per què. I ells hauran d'assumir la responsabilitat dels seus actes. I jo no ho adjectivaré. No hi posaré adjectius, ni ho catalogaré. Cadascú que expliqui el que fa. I Esquerra Republicana és molt clara amb el que està fent en aquests moments. És claríssima. I, a més, ho fa de forma convençuda. I s'hi deixa la pell. Nosaltres, en aquesta situació, ens arremangarem. I intentarem fer que tot sigui molt coherent. Crec que el moment ens interpel·la perquè els actors que es donin suport per sortir d'aquesta situació crítica en la que estem siguin molts i moltes i que ho facin amb absoluta coherència. Ho farem amb aquells amb qui ens hi trobem. Què li diu a l'independentisme que es manté en la unilateralitat? Bé, és que jo crec que aquí hi ha un fals debat, que l'hem assumit com un marc, diguem-ne, i jo no me'l crec. Jo no crec que la unilateralitat estigui confrontada amb el que se'n diu, no sé ben bé què és, la negociació. Fixi's que aquests són debats tàctics que el que fan és allunyar-nos moltíssim. Per mi, el moviment independentista està d'acord, tot el moviment, en una sola cosa, que és l'objectiu, que és la República Catalana. I el que hem de fer és parlar de com hi arribem, com entenem la suma de factors, l'acumulació de força, el que necessitem realment treballar, fer, com partim de l'anàlisi del 2017 per tornar a redreçar el camí, reprogramar una mica el GPS i tornar a fer via. Per tant, jo a aquest fals debat no hi entraré. Crec que d'estratègia només n'hi ha una per arribar a la República Catalana. Crec que unilateralitat i confrontació no estan renyides. El que nosaltres estem fent asseguts en una taula de negociació amb el govern espanyol és una confrontació democràtica com una casa de pagès, sí? I és una confrontació que potser no té urnes i vots convocats en un referèndum l'1 d'octubre aquesta vegada, però sí que té una taula, té estratègia, té posició de força i crec que està donant resultats. Penso que només n'hi ha una d'estratègia per arribar a la República Catalana, que és treballar molt més, ser-ne moltes més, passar per la fase de negociació del conflicte polític per ensortir-nos o per guanyar legitimitats per continuar endavant. És un camí que fa anys que estem traçant amb una suma de legitimitats i que hem de continuar de la mateixa manera. Fixi's on érem fa 10 anys, 15 anys. Si és que el Parlament de Catalunya, amb pràcticament res, hem passat de tenir 10 diputats independentistes a tenir-ne pràcticament 70. Sí? Aquest és el camí. El camí de les grans manifestacions,
a partir del 2010, el camí de guanyar legitimitat per l'opció independentista després del fracàs del referèndum, el camí d'acompanyar la gent a veure que aquesta és l'única opció possible, el camí de la suma, de la diversitat, de la il·lusió. I si volem guanyar, sabem que hem de treballar, quins són els nostres punts febles i quines són les amenaces a les quals hem de fer front per guanyar la República Catalana. Per tant, per mi només n'hi ha un de camí. I confrontació, negociació, unilateralitat, són circumstàncies del moment. I a cada moment haurem de decidir si ara toca aplicar una desobediència civil, un embat democràtic per guanyar legitimitat, si ara tenim l'oportunitat de generar les condicions per tenir una negociació per aconseguir un referèndum, si ara hem de treballar més en l'àrea internacional, si estem com a projecte sent una amenaça per una part de la població i, per tant, l'hem d'explicar millor, molt millor. I això és el que fa Esquerra Republicana des dels governs, des d'on governa, fer polítiques republicanes per arribar a més gent, explicar la república i explicar el que vol dir, no?, la República Catalana, en el moment, en el mentrestant. Tot això és fer camí. I crec que aquí no hi ha estratègies confrontades. Honestament, crec que només n'hi ha una. Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, moltes gràcies per atendre l'Ara des de Ginebra. Bona tarda. Moltíssimes gràcies. A reveure.